Presentem ara la taula de debat on es parlarà, entre d'altres, de la necessitat de suports que faciliten la cura, com ara l'adaptació funcional dels domicilis, l'assistència personal necessària per contribuir a la vida autònoma o la seguretat i acompanyament que representa la teleassistència. A la taula intervenen Blanca Deusdat, doctora en Sociologia, membre del grup d'Antropologia Social de la Universitat Rovira i Virgili, Xavier García Milà, arquitecte, director d'Arquitectura i Accessibilitat, Maite Sancho, gerontòloga i experta en planificació, membre del patronat de la Fundació Instituto Gerontológico Matia, i Patxi Ribas, tècnica responsable del Servei Local de Teleassistència de l'Àrea d'Igualtat i Sostenibilitat Social de la Diputació de Barcelona. Els recordem que al final del debat el públic assistent podrà fer preguntes a les i al ponent. En el cas que els quedi alguna pregunta pendent, la podran fer també a través del correu electrònic que apareix escrit a la pantalla. Quan estigui tothom a taula... Molt bé. Doncs fem una pausa de 3 minuts per fer el canvi de públic i les ponents tinguin temps d'arribar a la taula. Moltes gràcies. Fins ara.
Si voleu anar seient endavant, torno a presentar els noms de les persones que intervenen a la taula. Blanca Deusdat, Xavier García Milà, Maite Sancho i Patxi Ribas. Endavant. Moltes gràcies, Maria. Molt de gust, benvinguts i benvingudes. Primer que tot volia agrair a la Lluïsa Moret tot el tema del fòrum, però molt especialment a la Teresa Llorenç, a la Gemma Parera i també a la Sara Moreno per liderar-ho, com s'ha vist, tan brillantment. Bé, doncs el que ara anem a fer és una taula que porta per títol Suports, tecnologies i cures, amb unes ponències molt interessants. És un tema de molta actualitat, tot el tema de la tecnologia com un element doncs, que es preveu que puguem avançar no? amb el tema de la longevitat, per sort, però a la vegada hem de fer uns suports també socials en què donin resposta a aquest tema, doncs, que hem aconseguit biològicament. I per tant, la tecnologia és un element important que es presenta com un suport a la cura, però no deixa a la vegada de tenir certs dilemes de com s'utilitza en poblacions vulnerables, com podem participar i decidir sobre aquesta tecnologia que volem, i també elements com el tema de la cura integral o el suport també humà que veurem amb l'assistència personal. Les ponències d'aquest matí doncs, parlaran per una banda també de tot el tema de l'accessibilitat a la llar i com pot permetre doncs, aquest envelliment amb dignitat a la pròpia llar i la desinstitucionalització, que també és un tema que s'ha comentat en la ponència abans. També el tema de l'assistent o assistència personal com un element important d'ajuda per la diversitat funcional i per les persones grans. És un tema que a Catalunya, a la totalitat de l'Estat, no s'ha utilitzat massa aquest servei, no és el prioritari, però sí en el País Basc, i ens en parlaran també d'això. I per últim, també, tot el tema de la teleassistència com una part doncs, d'ús de la tecnologia de suport que ha tingut èxit especialment a Espanya, tot l'Estat, i que també doncs, reflexionarem. Els tres ponents que ara presentaré són Xavier García Milà. Ell és arquitecte de l'Escola Tècnica, llicenciat a l'Escola Tècnica Superior d'Arquitectura de Barcelona, un professional liberal amb especial incidència en el disseny d'equipaments socials per a les persones grans i persones amb discapacitat. I també és membre del Consell per a la Promoció de l'Accessibilitat de la Generalitat de Catalunya, és patró de la Fundació Pere Mitjans, i a més va ser Premi Inserso a l'accessibilitat el 1984 i Premi també de l'ONCE Catalunya el 2001. És professor de cursos de gerontologia, màsters en accessibilitat a les distintes universitats catalanes. També tenim Maite Sancho, ella és psicòloga i gerontòloga, funcionària d'Inserso durant 30 anys, participó en el procés de l'elaboració de la LAPAD y coordinó con colaboración con el CSIC la plataforma Portal de Mayores durante algunos años y también el Observatorio del Envejecimiento. Fue vicepresidenta de la Sociedad Española de Geriatría y Gerontología y desde el 2008 trabaja para la Fundación Matía como directora científica en su instituto, ¿no? Colabora también con organismos internacionales y en el sector público con distintos proyectos. Després també tenim Patxi Ribas, que ella és tècnica de gestió especialista en polítiques socials de l'àrea d'igualtat i sostenibilitat social de la Diputació de Barcelona i actualment és responsable del Servei Local de Teleassistència de la Generalitat de Serveis Socials. No? És politòloga i la seva trajectòria professional ha estat dedicada a l'àmbit de la planificació, el disseny i la gestió de polítiques públiques. Doncs em sembla que sense més dilacions dono la paraula a Xavier García Milà, que ens parlarà de l'adaptació funcional dels habitatges en l'ecosistema de les cures. Moltes gràcies. Bon dia a tothom. En primer lloc, voldria agrair a la Diputació de Barcelona. Apropa't al micro, potser. Voldria agrair a la Diputació de Barcelona la possibilitat que em dona de participar en aquestes... No se sent. No se sent. Ara sí? Perdó. Bon dia a tothom i simplement primer agrair doncs, a la Diputació de Barcelona la possibilitat que em dona de participar en aquestes jornades. Bé, el tema de l'adaptació funcional de l'habitatge forma, sense cap dubte, part d'aquest ecosistema de cures.
És a dir, és un espai on hi vivim i, per tant, on es produirà molt probablement moltes d'aquestes cures que es fan en el domicili. I, per tant, com més preparat estigui perquè això sigui possible, millor. I a més, l'habitatge té una problemàtica diferencial respecte d'altres coses que són molt més àgils. L'habitatge és una cosa pesada, quieta, a la qual per intervenir-hi hi costa temps, diners i gestió. Per tant, les actuacions sobre l'habitatge acostumen a ser més difícils, més lentes, que no pas actuacions que no intervé el totxo o la peça. Bé, a partir d'aquí, comentar, això és prou evident, les piràmides de població. L'any 2050 està previst que el paquet més gros d'aquesta panxa d'aquesta hipotètica piràmide estigui entre els 70 i els 75 anys. Això també és veritat que és fruit del baby boom, això passarà, però aquesta és una realitat evident. Per tant, tenim una realitat que és el progressiu envelliment del conjunt de la població, amb un parc actual d'habitatges que no és accessible, i apareix una nova necessitat social, que és l'adaptació funcional, diríem que la personalització de l'habitatge. I això és bastant diferent, té connotacions bastant diferents que el que seria fer un habitatge accessible. Aquí és un habitatge personalitzat en funció de les característiques que tenim i de les possibilitats que tenim per actuar-hi. Per tant, la possibilitat, perquè el que vol la majoria de les persones és seguir vivint a casa amb el màxim d'autonomia possible, procurant la màxima seguretat també possible i facilitant la vida quotidiana tant de la persona gran com del seu cuidador o seus familiars. Això, en principi, què requereix? Des del meu punt de vista, quatre punts essencials, que és la presa de consciència social i política de l'envergadura del problema. Segon, una metodologia d'avaluació i anàlisi de les necessitats de les persones en relació amb el seu entorn residencial. Tercer, una logística operativa i una dotació econòmica per poder tirar endavant això. I finalment, l'avaluació i la reformulació d'aquest procés. Anem a veure què és el que s'està fent en aquests moments a Europa. Tres exemples, Suècia, França i Gran Bretanya. Suècia és qui ho té més desenvolupat. Té una llei sobre la política nacional en referència a les persones grans i bàsicament diu que qualsevol persona té dret a viure una vida activa i decidir sobre la seva vida quotidiana, envellir amb seguretat i mantenir la seva independència, ser tractat amb respecte i tenir accés a una bona assistència mèdica. I, fixeu-vos que és important, les persones grans han de tenir la possibilitat de seguir vivint a casa seva mentre sigui possible, fins i tot quan necessiten considerables atencions mèdiques i de serveis socials. A França hi ha un document que parla de l'adaptabilitat dels habitatges a l'envelliment de la població en 12 proposicions concretes. I aquí només faig referència a la que té més relació amb el tema de l'adaptació a l'habitatge, que diu estructurar una oferta de petites empreses de construcció i artesans degudament homologats després de la seva capacitació mitjançant cicles de formació regular en el camp multidisciplinar de l'adaptació de l'habitatge. Això no és especialment complex, però sí que és important que el que va fer l'adaptació sàpiga què va fer i s'adecui correctament. I Gran Bretanya, que té un sistema diferent, doncs hi ha un llibre verd sobre l'atenció social a les persones grans i hi ha una gran activitat d'entitats socials vinculades als municipis. Bé, segon punt que hem dit, que és, primer és la presa de consciència, segon, una metodologia d'avaluació. En principi, Suècia està utilitzant el mètode Enabler, capacitador, que és un mètode nascut a Estats Units, però que en definitiva, i això és interessant, és que parla de les funcionalitats, de les limitacions funcionals de cada un dels punts. No quina és la causa que m'ho ha creat, sinó quina limitació això m'ha plantejat. I fixeu-vos que diu que la utilització d'aquest mètode permet relacionar les capacitats funcionals de la persona, l'entorn físic quotidià en el que es mou, l'activitat quotidiana que du a terme i la seva salut. Un terapeuta ocupacional ha d'analitzar i avaluar la necessitat de l'adaptació funcional per aconseguir l'ajut econòmic. Això és important per entendre que el tema del totxo també és important que sigui multidisciplinar. Logística operativa i dotació econòmica. Clar, l'any 2009, ja estem parlant de fa més de 10 anys, Suècia hi va dedicar pràcticament 1.000 milions per atendre 72.000 persones
I fixeu-vos com una quantitat important, 13.000 i pico d'euros per habitatge. Per tant, això és una activitat bastant integral. A la Gran Bretanya, a través de la Disabled Facilities Grant, el 2017 es van atendre 280 milions, 40.000 persones, 7.000 lliures per habitatge. I fixeu-vos que ja el següent any estava plantejat 400 milions i actualment molts més. I tenim, finalment, l'avaluació dels resultats. Hi ha estudis europeus, aquest en concret, però al final tots venen a dir el mateix. Que primer hem de combinar i coordinar els serveis, aquesta participació en l'ecosistema de les cures és unitari, per tant, salut, teleassistència, ajuda domiciliària, adaptació funcional de llar, etc. Agilitzar la concessió dels ajuts, aquest és el gran problema que moltes vegades ens trobem a l'administració, que aquests ajuts són lents i en aquest cas són especialment importants que siguin ràpids. I millorar les intervencions en els domicilis, com diuen els francesos, creant aquesta formació, en fi, buscant solucions, també economies d'escala que això ens ho permeti. Quina és la situació en el nostre país? Bé, presa de consciència, no hi ha normativa. No hi ha normativa sobre això, per tant, quina consciència tenim si no hi ha res que haguem dit al respecte. Malauradament, el tema està encara per encetar. Activitats de conscienciació social, doncs hi ha jornades d'estudi, l'Inserso, el CEPAT, aquí avui també en parlem, però d'alguna manera, fins i tot aquest document d'intencionalitat política que es va promoure des de l'Inserso, que és Estratègia Nacional de Persones Grans per un Envelliment Actiu i pel seu bon tracte, en el qual hi han participat associacions i persones vinculades al moviment, ho planteja poc. Només de les 6 mesures, tan sols la primera s'acosta a l'adaptació funcional dels habitatges. No fa esment de la necessitat de programes específics i d'alguna manera només ho reserva per circumstàncies sobrevingudes, per accidents o malalties que produeixin dependència. No aborda la necessitat d'un programa específic, integral i que abordi tots els camps i les diferents persones que intervenen. Bé, el que sí que és veritat és que aquest programa sí que hi és pels habitatges de nova creació. Pels habitatges de nova creació a nivell d'elements comuns. Aquests 4 punts que hem dit, ara veurem que hi són, amb habitatges nous però no amb existents. Amb habitatges comuns, el DBSUA és molt important de l'any 2010 perquè és posar l'accessibilitat al nivell màxim. Si hi ha 6 documents amb els quals s'ha de regir tota construcció a la nostra país, un d'ells és seguretat d'ús i accessibilitat. Per tant, això és molt important perquè ha posat a l'accessibilitat el primer nivell, com un dels 6 objectius bàsics. Ara bé, a l'interior de l'habitatge no hi ha exigències normatives a nivell estatal, però sí que aquí a Catalunya hi ha el decret d'habitabilitat, el que et dona la cèdula d'habitabilitat, que hi ha unes mesures certament interessants al respecte. I, per exemple, la Fundació Sales ha proposat un segell de qualitat que s'ha ofert a la Generalitat perquè la llei d'accessibilitat planteja la possibilitat que hi hagi aquests segells de qualitat. Per tant, aquest segell està plantejat, està desenvolupat i està ofert a l'administració. De forma molt senzilla, no entrarem aquí, però sí que la llei, el decret d'habitabilitat de la Generalitat, diu que tot edifici d'habitatges, d'entrada, per arribar a qualsevol habitatge s'ha d'arribar amb rampa accessible a peu pla o amb ascensor, amb tots. Això és un canvi fonamental. Quan jo vaig començar a treballar professionalment, s'exigia l'ascensor per planta baixa més 5. Per tant, quantitat d'habitatges que hem visitat a Santa Coloma tenen planta baixa, entresol, primer, segon i àtic. Teòricament només planta baixa més 2 i no és veritat. Entresol, primer, segon i àtic. I malauradament, aquelles, les lleis aquelles que ens diuen que generalment llavors la persona més no necessita acostumar a viure a l'àtic sense ascensor. Això avui dia ja no existeix, no es pot construir, però tenim molt parc amb aquestes condicions. I després el que planteja és a l'interior unes mesures mínimes però transcendents, que diu que aquest habitatge té que ser practicable. Això què vol dir? Que com a mínim un dormitori, la sala d'estar, la cuina i el bany tenen que ser accessibles mínimament i si no que l'actuació sobre aquests elements sigui d'escassa entitat i baix cost sense haver de demanar permís a ningú ni intervenir en altres coses. Què vol dir això? Per exemple,
que aquesta habitació, aquest menjador, aquest passadís que porta en aquests espais, té que tenir una amplada mínima d'un metro a davant de les portes per accedir a aquests llocs. S'ha de poder inscriure un cercle de diàmetre 1,20 m i també unes condicions mínimes, tant a la cuina com al bany, que és on hi ha els equipaments fixos, que ens permeti d'alguna manera que allò sigui accessible o que les modificacions que tingui que fer jo, les adaptacions funcionals personalitzades, siguin el mínim possible. És realment important. Però és clar, només afecta els edificis de nova creació. Bé, el segell de qualitat de la Fundació Sales, de forma molt ràpida, què veu? Els tres nivells. Unes condicions normatives, per tant, el que planteja és comprovar que es compleixen les condicions normatives, però després, com que Sales és una fundació vinculada amb una empresa cooperativa d'habitatges, planteja les coses des d'una possibilitat realista de fer les coses, no utopies, sinó realment nosaltres podem assumir aquests costos, podem assumir aquestes millores, i per tant aquestes condicions de millora són coses que es poden assumir amb el mateix cost, sense incrementar el cost de l'habitatge. Per tant, millores amb la compartimentació de l'habitatge, que és el que ja ens demana la normativa, aquests passadissos, aquestes entrades. La ubicació de les portes d'accés a les diferents dependències és molt important per poder accedir o no correctament. L'elecció de materials i de mecanismes, que sigui antilliscant, avui dia hi ha materials per plats de dutxa supermacos, per entendre'ns, que són absolutament antilliscants. Per tant, col·locar aquest tipus d'elements. Ubicació d'aquests elements amb una ubicació accessible. Per tant, això no té cap cost, és col·locar-los correctament. I utilització de solucions constructives adequades. Per exemple, la més important és permetre la dutxa a nivell de terra, que es pugui fer aquesta adaptació. I després hi ha unes condicions complementàries de confort i personalització, que se'n diu així, que podrien tenir alguna mica de cost, però que en principi els promotors entenen que ho podrien assumir. Per exemple, l'augment de la dotació de mobles de cuina extraïbles. Evidentment, els calaixos o tot el que sigui extraïble se't queda al teu costat i és molt més accessible. Però, evidentment, aquest moble és una cosa més car. Generalment només es posa un buc de calaixos, per tant, és mirar d'ampliar-ho. I preveure que la instal·lació d'aigua freda i calenta a la banyera admeti directament la col·locació amb una paret o amb una altra. Això és senzill, simplement a l'obra fer un metro més de tuberia d'un lloc a un altre, que això té un cost ínfim, i dir-ho en el llibre d'edifici que està així. Per què? En funció de les necessitats de la persona, li anirà millor aquí o li anirà millor aquí. Li anirà millor aquí si pot ser autònoma, li anirà millor aquí si necessita d'una tercera persona que l'ajudi. Bé, a partir d'aquí, això va amb unes checklists que permet perfectament definir cada una de les coses, uns quadres que a cada espai es plantegen tant temes de mobilitat com temes d'ús i els elements comuns o l'interior de l'habitatge. A partir d'aquí ja es defineix quina checklist s'ha d'aplicar a cada lloc perquè això pugui ser el més objectiu possible. Bé, amb els habitatges existents, això que hem vist era amb habitatges de nova creació, amb habitatges existents, amb els elements comuns hi ha la voluntat política, hi ha la llei 8/2013 de rehabilitació de les terceres, que en diem, que planteja el tema de la rehabilitació quan abans tota la política pública era de creació de nous habitatges i de venda d'aquests habitatges. Hi ha una metodologia d'avaluació i anàlisi a través de l'informe de l'edifici que té un capítol específic d'accessibilitat. Tercer, hi ha una logística operativa i una dotació econòmica, es subvenciona, fins i tot els temes d'accessibilitat són els que més subvenció tenen. Es pot arribar fins al 75% del cost d'una instal·lació d'ascensor, que és important. I hi ha una avaluació de resultats perquè hi ha programes trianuals i per tant a cada un d'ells, o quatrianuals, i a cada un d'ells es van incorporant les mancances o les que es consideren mancances anteriors. En canvi, a l'interior de l'habitatge no hi ha aquesta política. L'únic que tenim és aquest programa específic de la Diputació d'arranjament d'habitatges que ja porta 10 anys en funcionament i també de l'Ajuntament de Barcelona. Però realment són petites intervencions, importants però petites. Per tant, no hi ha una metodologia específica i adequada per tot això, perquè a nivell estatal no hi és, però en canvi sí que hi ha una metodologia particular desenvolupada per aquest programa d'arranjaments que és conjuntament, precisament, entre l'estudi d'arquitectura AIA i el Centre de Vida Independent, amb la Diputació.
Per tant, ja s'han fet 7 edicions, s'han fet 12.000 actuacions de 1.500 euros, per tant s'han utilitzat 18 milions d'euros, pensem-ho, relacionem-ho amb el que abans hem comentat a nivell europeu, i ho duen a terme empreses especialitzades contractades per la Diputació. Ho prescriu un equip amb dos professionals, sociosanitari i arquitecte, amb el suport del treballador social del municipi imprescindible per situar-se correctament en el lloc. Les intervencions al final bàsicament són en el bany, quasi un 90%, i és el canvi de banyera per dutxa l'actuació estrella. A la cuina són poques i hi ha altres espais, sí, a vegades també doncs, passar mans als passadissos, eliminar un graó per sortir a la terrassa, així també es fa. I fixeu-vos que el nivell de satisfacció és realment altíssim. Aquesta logística operativa i dotació econòmica no n'hi ha a nivell estatal i a nivell autonòmic hi ha comunitats autònomes i alguns ajuntaments que tenen programes específics per a l'adaptació interior dels habitatges. Què els hi passa? Estan insuficientment dotats econòmicament i moltes vegades desbordats. L'escassa dotació econòmica i la lentitud amb la gestió. La falta de protocols de valoració per integrar tots els diferents tècnics que hi han d'intervenir. Generalment estan adreçats a persones amb discapacitat, no tant a persones grans, financien un percentatge de l'obra a posteriori, això també és una dificultat que no ho fa el programa de la Diputació, i en alguns casos ofereixen assessorament previ i hi ha una manca d'informació suficient sobre els programes. I finalment tenim l'avaluació de resultats. Evidentment a nivell estatal no hi és, a nivell autonòmic tampoc no hi ha res i la Diputació sí que després de cada programa d'aquests fa la seva avaluació i evidentment des del primer programa que es va dur a terme fins a l'últim les modificacions han sigut importants, inclús també des del punt de vista constructiu. En definitiva, i com a conclusions, per avançar en l'adaptació funcional personalitzada de l'habitatge, perquè les persones grans puguin seguir vivint a casa seva, es requereixen aquestes quatre coses. La presa de consciència social i política, tal com va fer el Parlament suec el 1998, disposar d'una metodologia d'avaluació i anàlisi de la necessitat de la persona de manera individualitzada, com per exemple el mètode Enabler o el que s'ha anat desenvolupant amb la Diputació de Barcelona, implementar programes específics. Això és diferent el que és una rehabilitació pròpiament dita del que és una adaptació funcional personalitzada amb aquesta integració de professionals, com tenen Suècia i Gran Bretanya. I avaluar els resultats obtinguts i reformular les estratègies utilitzades fins ara en els programes d'àmbit autonòmic o local vigents. Bé, amb això acabo el resum aquest. No sé si m'he cenyit el temps, però... Gràcies a vosaltres. Sens dubte, un tema interessant pel debat sobre els processos de desinstitucionalització, etc. Bé, ara donem pas a un vídeo introductori que introduirà la següent ponència, que és sobre el dret a una vida independent, l'assistència o l'assistent personal. Com diu l'article 19 de la Convenció sobre els Drets de les Persones amb Discapacitat de Nacions Unides, les persones amb discapacitat tenen dret a viure a la comunitat, amb opcions iguals a les dels altres i adoptant els estats les mesures efectives i pertinents per facilitar el ple gaudi d'aquest dret, assegurant especialment que les persones amb discapacitat tinguin accés a una varietat de serveis d'assistència domiciliària, residencial i altres serveis de suport, inclosa l'assistència personal necessària per facilitar la seva existència i la seva inclusió a la comunitat. Les cures han de donar resposta a necessitats, desitjos i preferències i acompanyar projectes de vida. Aquest és el cas de l'assistència personal. El projecte de vida independent et dona vida, d'esperança per fer altres coses, per despertar cada dia i poder, ni que sigui, fer un passeig i conèixer gent o anar a veure llocs. Matant-se al món que no puc arribar i pues, igual ella matant-se. Bueno, las personas que me tocaron a mí son muy buenos de verdad porque te dejan a tu ritmo, haces la cosa con tranquilidad. Pues m'aixeque, em dutxe, em vestix, em fa el menjar, em prepara el pis en condicions que no quedi fet un desastre,
perquè a mi em cauen les coses, se m'embruten les coses, i després pues, a vegades anem a passejar i a vegades anem a prendre alguna cosa. Una residència és el pas a la sala abans de dir adéu. Bueno, Gislane, ¿me lías un cigarro? Les persones que treballen com a assistents i assistentes personals proporcionen a les persones amb discapacitat i en situació de dependència el suport que necessiten per fer les activitats de la vida diària i d'implicació en la comunitat. Doncs la feina d'assistent personal bàsicament és ser un suport per ells per tal de que puguin guanyar el màxim d'autonomia possible. Nosaltres simplement els donem les eines perquè ells puguin fer pràctiques prelaborals, tenir una vida digna, inclús els ajudem amb la seva higiene, però al final la finalitat és que ho facin ells sols en plena autonomia. Tu no t'hi fixes, però jo ja com que el conec, ens coneixem, és molt de temps amb ell, podem veure petites coses que ells ens recompensen amb això. Veiem que a vegades un somriure, que els hi costa molt treure, una carícia, que et donen la mà. En definitiva, els assistents i assistentes personals donen un servei professionalitzat que ajuda les persones amb discapacitat a fer realitat el seu projecte de vida. Val, doncs ara és la ponència de la Maite Sancho, que presentarà assistència personal o assistente personal, una figura de futuro entre el apoyo y los cuidados. Cuando quieras, Maite. Bueno, bon dia a tothom. Moltes gràcies per esta oportunitat tan estupenda que agradecemos muchísimo desde la Fundación y yo personalmente también de haber podido trabajar en un tema personalmente creo que apasionante como es el de la asistencia personal. Gracias especiales al equipo técnico, a Gustavo, a Rocío, a Gema y a más personas que están ahí, que nos habéis acompañado y ayudado muchísimo. Y solamente quiero aclarar que soy una especie de portavoz del trabajo que han hecho otras personas. Una es Ercuden Aldaz, que está ahí y que además es la actual codirectora del Instituto Matia. Yo soy una señora jubilada, activa, pero mantengo mi profesión, que es mi identidad. No la de jubilada, tanto que creo que es una asignación ausente de identidad, ¿no? Y de Laura González, que es una profesional vinculada directamente al movimiento de vida independiente y por lo tanto pues, que ha trabajado intensamente en esto. Dicho esto, yo he renunciado a la presentación que había preparado después de haber oído ayer cosas que de alguna manera pues, creo que fundamentan algunas preguntas que a mí me gustaría que generasen un debate en esta mañana, ¿no? Y que están un poco, digamos, que son complementarias al informe que hemos hecho. Yo creo que se van a publicar o va a haber algún tipo de difusión de estos informes. Este es un informe, pues creo que muy completo, en el que se hace una revisión tanto de la evolución, y aquí ya añado, hablando de la evolución de lo que ha supuesto el movimiento de discapacidad hasta el movimiento actual de diversidad funcional, os recomiendo encarecidamente que veáis un documental que se llama Crip Camp, que no sé si lo habéis visto, se estrenó en el año 2020, estuvo de alguna manera, no sé si financiado, apoyado por el expresidente Obama, y que cuenta esa historia tan bonita que fue la revolución de el mundo de la discapacidad en un mundo que también tenía una revolución, porque fue la época de Woodstock. No sé si recordáis, las personas que somos bastante mayores, pues entonces recordamos aquello, ¿no? Fue el movimiento hippie, ¿no? Y a partir el movimiento hippie y todo lo que eso llevó, ¿no? A partir de ahí, ese documental es el que de alguna manera pone en blanco y negro, y además es en blanco y negro, lo que ha sido esa evolución, ¿no? De los años 70, del siglo pasado, hacia el movimiento de vida independiente. Creo que es francamente apasionante. En ese sentido, el informe recoge además
todo el análisis normativo, las experiencias en Europa, etcétera, etcétera. Quiero decir que creo que podéis tener una información detallada y el análisis de la legislación catalana y de alguna manera la identificación de necesidades o de propuestas de futuro en relación a este asunto aquí, ¿no? Dicho esto, pues oyendo ayer fundamentalmente las intervenciones de Vanessa y también de Joseba Zalacaín y de alguna persona más, y lo que he oído a Sara esta mañana, a Sara Moreno, que no he tenido la oportunidad de oírla entera, pues pensé que era mejor poner encima de la mesa un conjunto de asuntos que yo creo que son como previos y que de alguna manera dan coherencia a lo que se planteaba ayer. Yo creo que estamos en un momento de cambio interesantísimo, además, en relación a todo esto que podemos entender como el futuro de los cuidados de larga duración, y vamos a llamarlo el futuro de los apoyos y cuidados de larga duración, ¿no? Para que entremos todas en él, ¿no? Estamos en un momento en el que, bueno, esta misma semana va a salir el informe de la gran encuesta del INE de discapacidad, que vivíamos de la del 2008, ya han salido avances, pero lo que sí que está claro, aún sin conocer a fondo eso, es que estamos en un mundo en el que hay más dependencia y menos diversidad funcional, por fortuna, ¿no? Vivimos más años, más dependencia, sabemos más, hay muchos avances, menos diversidad funcional, ¿eh? Movimientos como los de los familiares de síndromes de Down y demás, pues de alguna manera constatan esto, ¿no? Cada vez hay menos, ¿no? Bueno, pues esto es un hecho. Hay más envejecimiento de las personas con diversidad funcional. Primera pregunta, cuando cumplen 65 años ya no tienen derecho a una asistencia personal en algunos sitios, así es. A mí me gustaría seguir teniendo asistencia personal, la verdad, ¿no? Más complejidad en las necesidades de las personas, es decir, más tiempo y más intensidad de cuidados y en algunos casos más complejidad en esos cuidados. Una persona que tiene una parálisis cerebral y puede llegar a tener 60 o 65 años, es muy fácil que vaya haciendo cada vez más complejas las necesidades de apoyo que tiene, ¿no? Más hogares unipersonales, por lo tanto, más necesidad de apoyos, ¿no? Porque, claro, hay, vivir de manera independiente de alguna manera implica el tener alguien que te apoye, que no va a ser en muchos casos la familia y en otros sí va a ser, ¿no? Por lo tanto, yo creo que tanto el marco conceptual como la satisfacción de las necesidades en este mundo de los apoyos, asistencia personal, cuidados, dependencia, por llamarlo así, ¿no? Por entender estos dos mundos, cada vez van a tender a encontrarse más. ¿Cuál es el elemento que nos facilita este encuentro? Pues no, nos lo facilita el enfoque de la atención centrada en la persona. Lo que ayer contaba Vanessa de las personas, de los casos, ¿no? Yo creo que podían ser perfectamente casos de asistencia personal o casos de un modelo de atención domiciliaria basada en la gestión del caso y basada en el acercamiento a las necesidades de las personas. Luego, cada vez nos vamos encontrando. Digo esto porque esto es un momento importante, porque estamos en este momento en planificaciones diversas, tanto en los ámbitos autonómicos como en la Administración General del Estado, donde en este momento se está realizando una estrategia de desinstitucionalización y otros asuntos, ¿no?, relacionados fundamentalmente con el ámbito también comunitario. Y yo creo que es el momento de reflexionar y de pensar por qué vías podemos avanzar, ser más eficaces y de alguna manera dar respuesta a necesidades de personas con independencia de su edad y a veces con independencia de su condición, ¿no? Con lo cual creo que, bueno, son temas para el debate. Claro, ante eso yo me preguntaba esta mañana cuando me hacía este esquemita, ¿no? ¿Es diferente una persona con un Parkinson que otra con una parálisis cerebral en cuanto a su modo de vida, en cómo quiere vivir? Una quiere vivir desde la libertad absoluta y desde el ejercicio de la autodeterminación, y otra
¿No quiere también vivir así? Seguramente sí, ¿no? Con lo cual, siempre recuerdo además a una gran compañera con la que he compartido tiempo y días con una parálisis cerebral avanzadísima, que se ha jubilado y ahora tiene asistente personal. Pues lo dejo a la consideración del público. Dicho esto, y entrando un poco en el marco conceptual de la asistencia personal, me ha encantado el vídeo, porque en realidad ya me puedo ir porque está prácticamente todo dicho y podemos pasar al debate, ¿no? Pero bueno, creo que es importante tener en cuenta ese marco conceptual y legislativo, que además en algunos casos prácticamente se ha unido en los tiempos, como son fundamentalmente la Convención de Derechos de las Personas con Discapacidad. Ojalá la tuviéramos en el ámbito del envejecimiento, pero como no la tenemos, pues la hemos adoptado, y yo personalmente la he adoptado y la uso en todas las partes porque defiendo lo mismo, ¿no? Y la Ley de Protección a las Personas en Situación de Discapacidad, Protección a la Autonomía, que son 2006-2007, es decir, que han estado ahí produciéndose de manera paralela, una en el ámbito Naciones Unidas, en el ámbito internacional y con un apoyo tremendo por parte del mundo de la diversidad funcional, y otra pues que legislaba cosas mucho más concretas, por decirlo así, y a la que el mundo de la vejez le debe la introducción del mundo de la discapacidad y diversidad funcional cuando se elaboró, porque esta era, el primer proyecto era una ley de dependencia, y con la entrada del mundo de la discapacidad se convirtió en una ley de promoción de la autonomía personal y atención a la dependencia, con una definición de los conceptos que ya era inclusiva a ambos mundos, ¿no? Con lo cual ya ahí tenemos un paso importante. Sin embargo, luego en el desarrollo, pues de alguna manera ha circunscrito la asistencia personal, yo entiendo que fundamentalmente por razones económicas y otras, la asistencia personal a la gente hasta 65 años y los cuidados, las carteras, todo este tipo de cosas, los servicios a las personas que envejecen. Como veis, no hace falta que diga que es un planteamiento discriminatorio y edadista hacia las personas mayores, ¿no? Porque parece que ellas no quisieran la libertad y la autonomía, y nada más lejos de eso, ¿eh? Y no solamente nada más lejos, sino que el perfil de personas que envejecemos ahora reivindicamos esto, ¿no? Por lo tanto, ahí nos encontramos con algunas paradojas, porque eso ha generado modelos, carteras de servicios, todo, ¿no? Claro, yo cuando oí ayer a Vanessa, digo, esto yo lo tengo que decir, ¿no? No está en el informe, aviso, pero creo que es mucho mejor en un foro de este tipo abrir estos melones complicados, pero que realmente pueden ayudarnos a avanzar, quizás de una manera además más eficaz, ¿no? Quizás nos ayudan también a hacer un replanteamiento. Ayer se hacían algunos replanteamientos en la exposición de Joseba y de Vanessa en torno a presupuestos personales, en torno a una serie de cosas que son aplicables a los dos ámbitos, ¿no? Con lo cual, pues habrá que pensar un poco en esto. Definir la asistencia personal, yo creo que ha estado definida maravillosamente. Yo solamente hago referencia a lo que dice la observación número 5 de la Convención, que se hizo en el 2017. La Convención además tiene una cosa excelente, que es una especie de evaluación por países, donde cada X tiempo pues se le pasa lista, ¿no? Y se le recuerda todo lo que no ha cumplido de lo que pone esta Convención, ¿no? Si alguna persona no la conoce, pues merece la pena leerla, y de manera muy especial el artículo 19, porque es la que fundamenta todo lo que estamos comentando hoy, incluida la desinstitucionalización. Es ahí donde está una de las claves. Ahí define, en esta observación número 5, define la asistencia personal, yo diría que de una manera un poquito difícil, pero dice que se refiere al apoyo humano, ¿no? Es curioso, pero digamos que lo define de una manera muy clara, ¿no? Dirigida por el usuario, es decir, la persona con diversidad funcional, que está, el asistente personal, a disposición de una persona con discapacidad como un instrumento para permitir la vida independiente. Creo que en ese sentido es sencilla,
compleja en cómo está definida. Y luego tengo aquí otra, pero en el informe pueden encontrar un montón de definiciones y de análisis de las definiciones, que es la del movimiento de vida independiente, que yo creo que es como una especie de simbiosis entre movimiento de vida independiente y asistencia personal, pues son como la esencia o que se retroalimentan absolutamente, ¿no? Y el movimiento de vida independiente dice que es una herramienta fundamental para poder desarrollar una vida en igualdad de condiciones al resto de la ciudadanía y, por lo tanto, como parte del derecho que tienen las personas con diversidad funcional a vivir de manera independiente y ser incluidas en la comunidad. Si tuviéramos que hablar de objetivos de la asistencia personal, pues tendríamos una lista larga que conocemos y que son comunes a otros servicios, ¿no?, y a otras prestaciones. Pero yo creo que hablar de asistencia personal, insisto, es hablar de la libertad de la persona y realmente del cumplimiento de la autodeterminación y del ejercicio de derechos. Este enfoque en derechos y en libertades y en autodeterminación es lo que define de una manera clara el mundo de la diversidad funcional y del movimiento de vida independiente. Yo confieso que me convertí a esto cuando un amigo asistente personal me dijo: yo soy la libertad de las personas a las que apoyo. Y me quedé impresionada completamente, porque además lo definió con total normalidad. Soy la libertad porque soy sus manos y sus pies para hacer cosas que, si yo no les diera esto, no serían libres. Por lo tanto, dije: oh, qué suerte, ¿no?, ser la libertad de alguien, ¿no? Porque, bueno, iba a decir, vivimos en tiempos en los que es importante volver a reivindicar la libertad. Pero bueno, hay otro montón luego ya de, digamos, de especificaciones a los objetivos: facilitar la autonomía personal, prevenir o compensar la pérdida de esta autonomía, mantenerse en el entorno, dar apoyo en actividades de carácter laboral, formativo. Este fue el enfoque de la ley, este fue el enfoque que de alguna manera discriminó lo que eran servicios de atención y cuidado y apoyos a la incorporación al mundo de la vida educativa y al mundo de la vida laboral, que eso sí era muy de las personas con diversidad funcional jóvenes, ¿no? Por lo tanto, los mayores quedaban fuera. Pero es que, claro, de esto han pasado unos cuantos años, 15 más o menos, y las cosas están cambiando, ¿no? Si tenemos que hablar de componentes de la asistencia personal, pues tenemos algunos que además creo que son los que generan problemas, ¿no?, de alguna manera. Uno es esto: la asistencia personal es una relación personal donde las personas contratan, capacitan, atención, ¿no?, porque este es un tema difícil, complejo, ¿no? O si ellas no pueden, pues hay otras alternativas, como en el caso de Barcelona, el OBI, ¿no?, las oficinas de vida independiente. En otros sitios se habla de centros de vida independiente que de alguna manera se convierten en centros gestores de la asistencia personal, ¿no? Pero en el ámbito individual lo que está claro es que es la persona con diversidad funcional la que elige, la que paga, a través de un pago directo o es lo deseable, y la que de alguna manera también dota de competencias, con los problemas que eso genera, insisto, a la persona que ejerce de asistencia personal. Bueno, esto, como está claro, tiene repercusiones en otros asuntos, ¿no? La financiación, evidentemente, la controla esta persona, pero claro, aquí nos encontramos con un desarrollo inicial de la diversidad funcional en el ámbito de las personas con diversidad funcional física, pero luego han venido las personas que tienen diversidad funcional intelectual. Y ahí la cosa, claro, se complejiza bastante en este ámbito. Y ahora, además, con la nueva legislación sobre el asunto de las tutelas y la capacidad, pues, bueno, también genera otra complejidad, digamos, añadida, ¿no? Simplemente por citar, porque ya he visto que me queda poco tiempo y sí me gustaría entrar en los dilemas una vez más. Creo que hablar de Europa, pues mi compañero ha hablado en el ámbito de la adaptación de las viviendas y demás de una manera extraordinaria. Yo simplemente os recomiendo que entréis en la Red Europea de Vida Independiente, ENIL, conocida como ENIL, que se encarga
periódicamente de hacer estudios sobre el grado de implantación y más cosas sobre el mundo de la diversidad funcional. Merece mucho la pena, la verdad. Es una red que intenta, además, facilitar la comunicación y el desarrollo de iniciativas conjuntas entre los diferentes países europeos, ¿no? Y luego, pues bueno, pues ya sabéis, en Europa, como siempre, la meca es Suecia, ¿no? Suecia, porque además financia el 100%, ¿no?, de las necesidades que las personas tienen. El resto de los países, pues ahí están, ¿no?, con diferencias grandes, pero bueno, merecería la pena conocer más la experiencia de presupuestos personales, precisamente del Reino Unido, o en Alemania, esto que llaman la navegación fácil por el sistema, si no hay pago directo, ¿no?, que es como facilitar desde la administración local el que suceda realmente la respuesta a las necesidades de esas personas. Un comentario sobre la asistencia personal en España. Como sabéis, está prácticamente no desarrollada en bastantes comunidades autónomas, excepto Castilla y León, que tiene aproximadamente unos 1.800 asistentes personales. Cataluña, Madrid están, bueno, según los datos del Inserso, al menos, que luego ya sé que hay otros datos, ¿no?, pero los datos que hacen la comparación autonómica, pues estarían más o menos entre 80 y 100, Andalucía en torno a unos 300 y Guipúzcoa. Guipúzcoa, que se descuelga con 6.300 asistentes personales, ¿no? Esto creo que de aquí solamente destacar dos cosas. Esta es una experiencia que comienza a desarrollarse en el año 2004, es decir, sin convención y sin ley. Para pensar, ¿no?, esto es para ir al rincón de pensar cómo surgió esto, ¿no? No tiene límite de edad, y esta es su clave, no tiene límite de edad, y ¿qué sucedió? Que cuando se ofreció esta prestación económica, en la que debo de justificar una contratación y afiliación a la seguridad social de una persona que además debe de tener algún tipo de formación, pues esto es lo que ha dado la vuelta al modelo guipuzcoano. ¿Qué ha pasado? Que las personas mayores en situación de dependencia se han apuntado a esta opción. Luego podemos en el debate discutir más. Esto no está bien visto desde el movimiento de vida independiente, ¿no?, por algunas matizaciones, pero yo creo que hay que realmente entrar en ellas para ver la eficacia de unos y otros. En este momento el número de asistentes personales es superior al número de usuarios del servicio de ayuda a domicilio. ¿Cuáles son las palabras claves de esto que las aplico a todo ello? Flexibilidad, tiempo, es decir, un asistente personal puede estar una jornada de 8 horas, por lo tanto, las tareas, todo su rol es bastante diferente que el tener 1 o 2 horas del servicio de ayuda a domicilio, quizás más especializado, pero es además una prestación compatible con la mayoría de los recursos de la cartera de servicios, obviamente disminuyendo la cantidad de prestación económica. Y claro, todo esto pues ha generado una demanda muy alta de este servicio. Creo que es una experiencia a analizar, no está suficientemente analizada, pues para ver, ¿no?, cuáles son las luces y las sombras de esto. No entro más, y en el caso de Cataluña menos, porque no me atrevo mucho, porque, bueno, aunque me lo he estudiado, pero tengo también algunas preguntas. Y acabo pues con los dilemas, ¿no?, a la luz de esto. El primero, repito, apoyos o cuidados, ¿son enfoques convergentes o van a ser siempre enfoques divergentes, ¿no? ¿Cómo podemos garantizar la elegibilidad de la asistencia personal? ¿Realmente hemos entrado a fondo en el análisis de la diversidad funcional intelectual y la asistencia personal como pago directo y la complejidad que tiene el pago directo? Es decir, te convierte en mini empresario, ¿no?, en mini contratante, y eso genera complejidad administrativa, que es un lío para las personas que tienen una diversidad funcional y que no tienen, o sea, tiene su punto, ¿no? La discriminación por edad, ¿hasta cuándo? La intensidad horaria, ¿cómo va a ser?, ¿no?, porque necesitamos muchas ayudas ahora y muchos apoyos de 24 horas. La compatibilidad con otros servicios. Me gustaría haber acabado con la voz de las personas, pero sí decir que la gran paradoja que no he citado
es el asunto de la formación. ¿Cómo vamos a legislar, cómo vamos a organizar un modelo donde hay una figura profesional que no desea tener una formación reglada o al menos no quiere que esa formación condicione la contratación? Es decir, está por encima la voluntad de la persona que contrata a la formación que esa persona tiene. La realidad de los hechos es que los asistentes personales se están formando y se están formando en todas las titulaciones que tienen que ver con esto, ¿no? Titulaciones de formación profesional sociosanitaria, auxiliares de clínica, etcétera. No me voy a extender, pero hay una realidad como paralela que vamos a ver cómo podemos realmente integrar dentro de una planificación y dentro de una normativa y dentro de las competencias que tienen las diferentes administraciones públicas, porque esto es complicado. Vamos a ver cómo se equilibra la libertad y el título, ¿no?, por decirlo así, y cómo vamos a facilitar que esto sea una profesión atractiva. Si no hay carrera formativa, no hay carrera tampoco de profesional, por lo tanto, el atractivo nos entra en discusión. Dejo abierto a que hablemos también después sobre los presupuestos personales y me disculpo porque me he liado un poquito. Muchas gracias. Muy bien, muchas gracias. Muchas gracias, Maite, por ilustrarnos sobre el tema y abrir todos los retos y posibles debates, ¿no?, que surgen a través de esta figura de la asistencia personal. Ahora vamos a dar anima d'una pas al següent vídeo que introdueix la següent ponència, que és sobre la teleassistència, la prevenció a la predicció. Les tecnologies també faciliten les cures i permeten envellir a la pròpia llar, com la majoria desitgem. La teleassistència n'és un exemple. A la província de Barcelona, gairebé 100.000 persones gaudeixen del servei local de teleassistència. Anualment, aquest servei emet i rep més de 5 milions de trucades per atendre situacions d'emergència, fer seguiment, donar consells, fer recordatoris de medicació o cites mèdiques, o simplement per mantenir una conversa i pal·liar la soledat en què es troben moltes persones grans. Darrere la teleassistència sempre hi ha una professional. El Servei Local de Teleassistència de la Diputació de Barcelona treballa 24 hores al dia, 365 dies l'any. Atén persones grans i persones en situació de dependència o amb discapacitat que necessiten suport. Hi ha trucades de tot tipus, eh? Hi ha trucades que són molt maques, molt divertides, hi ha trucades que són una miqueta més complicadetes. I, bueno, doncs és gestionar-ho si tens que trucar al 061, o si hem de trucar a l'ambulatori, depèn del que sigui, no? També hi ha molta gent que ens truca perquè se sent sola, no? I aleshores els hi agrada molt que parlem amb ells, que els recolzem, no? Ens expliquen moltes coses. Hi ha molta gent que li fa cosa apretar el botó, li fa cosa. I diu, no, és que no us vull molestar. I dius, no molesta, si nosaltres estem aquí per vostè, és que és tal qual. Jo estic molt tranquil·la des de que tinc el botó, perquè sé que si que passa alguna cosa, doncs de seguida apreto i venen, estan esperant una mica, però mentre jo espero que estic a terra, elles et van parlant, perquè no et sentis sol. Sí, no, a vegades sí, els truco per veure com estan, o ells em truquen a mi, trucant al piu aquest, apretant, ja està. La teleassistència està adaptada perquè sigui accessible per a tothom, com ara persones amb problemes d'oïda o de parla. Quan es necessita, s'instal·len al domicili una sèrie de dispositius que donen a la persona més seguretat. Properament, s'arribarà a 47.000 detectors que alerten de caigudes, de foc o de fum a la llar. A més, les persones que viuen en entorns aïllats tenen la teleassistència mòbil amb geolocalització. No sabia on era i vaig haver de trucar. Una iniciativa que es tradueix en més tranquil·litat, més seguretat i més acompanyament. La teleassistència també inclou programes de millora dels hàbits de salut, d'atenció a la soledat i de prevenció de maltractaments, entre d'altres. Molt aviat es posaran en marxa programes digitals de suport a les persones cuidadores i d'atenció al deteriorament cognitiu i les demències mitjançant la instal·lació de sensors d'intel·ligència artificial que permeten monitoritzar rutines, generar alertes i preveure necessitats futures.
Per a la Diputació de Barcelona i els municipis de la província de Barcelona, la innovació tecnològica i la social van de la mà. Molt bé, doncs ara és el torn de la darrera ponència, Patxi Ribas, que presenta la digitalització al servei de les cures, l'experiència del servei local de teleassistència de la Diputació de Barcelona. Hola, bon dia. Per la presentació. Sí. Hola, bon dia a tots i a totes. I bueno, gràcies als meus companys que m'han fet molt bona introducció. Jo vinc a complementar entre ells i el vídeo que hem fet amb Baku des de Diputació, quasi que me'n balli també perquè està tot molt bé explicat. Bé, que estiguem aquí al Servei Local de Teleassistència, hem tingut una oportunitat molt gran que ha sigut el procés de transformació digital. Ha sigut un procés tant d'oportunitat per al servei com el servei ha sigut una oportunitat per a la digitalització, perquè és el marc idoni d'un servei de tecnologies de suport i cura on podem implementar aquest procés de digitalització que, en el que estem immersos ara a nivell social i a nivell d'administracions públiques, en el qual podrem desenvolupar molts projectes. Simplement ja sabeu el que és el Servei Local de Teleassistència, només dir-vos que bueno, el nostre servei és un servei de teleassistència avançada des de fa molts anys, és un servei preventiu i proactiu i compta, diguéssim, no només amb tecnologia, sinó amb moltes persones que intervenen tant a nivell professional, a nivell domiciliari i que tenen en compte tot l'ecosistema de la persona, no? Com la família, les persones cuidadores, l'entorn i tots els agents de la comunitat. És important, abans de ficar-nos en la transformació digital, veure en quin moment ens trobem, perquè el moment en el que ens trobem és molt important per desenvolupar tot el que farem en els propers anys. Nosaltres venim d'un servei reactiu, que segurament moltes de vosaltres coneixereu, que era un servei que tenia i que era el servei famós de telealarma, que tenia l'emergència i només es quedava allà. En el 94, que és l'any en què la Diputació de Barcelona va començar a fer de forma molt puntual la teleassistència, va començar a fer-se una miqueta més proactiu, els serveis van anticipar-se a les demandes de la persona usuària, es feien petites incursions en el camp preventiu. No? Va ser el 2005, realment, que aquí no apareix, no? Quan la Diputació de Barcelona, el Servei Local de Teleassistència es crea, i es desenvolupa. I a partir d'aquí, doncs, diguéssim, la prevenció pren un paper molt més important. Però és el 2017 quan des de la Diputació es fa una aposta molt gran per esdevenir el servei en un servei amb un model ACP, en un model d'atenció centrat en la persona, en el qual ja no es feia un servei lineal per tothom, ja no es donaven les mateixes prestacions amb la mateixa intensitat per tothom, sinó que s'establia un pla d'atenció personal i cada persona doncs, rebia l'atenció que necessitava i que volia, perquè van comptar molt i van fer com un servei participat. Ara ens trobem el 2021, que és quan van començar una nova era en el servei de teleassistència, ens trobem immersos en un procés de digitalització de les cures, més orientat a les cures, i l'accessibilitat universal. Aquests són, diríem, els dos pilars bàsics d'aquests anys que ens trobem ara desenvolupant i és l'aposta política i tècnica que hem fet des de la Diputació de Barcelona. Bé, per què? La digitalització, i dèiem, perquè tothom escolteu segurament a la televisió, a les notícies, tots els serveis s'estan digitalitzant, privats, públics, però escoltem molt parlar de digitalització i realment moltes vegades no sabem el que és. No? Per què s'està digitalitzant ara? Bé, en primer lloc és com a resposta al desenvolupament i als avenços del mercat dels proveïdors tecnològics. El servei de teleassistència és un servei de tecnologies de suport a la cura i per tant la tecnologia és bàsica i per tant si els proveïdors tecnològics en els quals ens hem de recolzar avancen i desenvolupen innovacions, nosaltres hem d'anar de la mà. I per tant, és com un mandat. La digitalització en el nostre servei és un mandat. I d'altra banda, amb totes les agendes digitals de totes les administracions públiques, començant per Europa i acabant a les administracions locals, tenen agendes digitals i per tant, havíem de
ficar-nos en aquest marc, a banda d'altres projectes com som el Next Generation, en el qual es valora molt la digitalització i, per tant, estem immersos en aquest projecte. Repensar les cures amb innovació, per què? Perquè la digitalització només es queda en la tecnologia, en què posem uns aparells, en què, sinó que la repensem per millorar coses i innovar. D'una banda, el que ha dit el vídeo, pues, que ja no només farem prevenció, sinó que ara ja estem en un pas més enllà, que ja estem pensant en predir. És predir el que li passarà a la persona. Hem d'aprofitar la tecnologia per això. D'altra banda, la pandèmia hem fet un aprenentatge molt gran i ens ha donat l'oportunitat de saber quines carències. Ahir ho escoltaven a altres ponents, no? Dir que la pandèmia ens havia posat sobre la taula carències que tenim les administracions o que tenim com a societat, i nosaltres l'hem vist, no? Des del nostre servei de teleassistència i des de les administracions i a nivell personal, per dir, bueno, què hem de millorar, no? I una de les millores que van dir és, bueno, hem de millorar la nostra coordinació i per fi fer un acord amb els agents de la comunitat, com és Salut, perquè hem vist que érem interdependents, i també millorar la coordinació amb tots vosaltres que esteu aquí, municipis, bé, perquè necessiteu eines més participatives, necessiteu més transparència i necessiteu més autonomia en la gestió del servei. I bueno, d'altra banda, la transformació digital, evidentment, sempre acompanyada i de la mà, orientada a la prestació i mai com una peça, sinó com una eina. I després, l'accessibilitat universal. ¿Vale? L'accessibilitat universal, d'una banda, ens ve donada pel propi marc en el que estem immersos, tant normatiu, de qualitat, perquè hem de fer un servei accessible per tothom. I d'altra banda, també ens l'ha donat l'aprenentatge de la pandèmia, que ens ha dit que hi havia moltes persones que necessitaven un servei com teleassistència i no el teníem. Van haver de desplegar un servei d'emergència en el qual van entrar 4.000 persones que en principi no necessitaven teleassistència i de cop ho van necessitar, van descobrir noves necessitats. I també hem vist carències o nínxols que no estaven coberts dins del servei. Per tant, bueno, transformació digital, hi ha una part que és un core, no? Una part molt important, que és la tecnologia pura i dura, la dels aparells, no? La que és freda, no? D'aparell, que és simplement la digitalització, és canviar en el llenguatge en el que es parla a nivell tecnològic, que diguéssim és passar tot el servei a una tecnologia IP, que nosaltres tenim la voluntat mínima de fer un 35%, però segurament podrem assolir el 100% i ojalà ho fem. I després, bueno, posarem, i després un altre tipus de sensors que explicaré ara i detectors avançats que també ens permetran fer una monitorització i avançar cap a aquest camí de la predicció. I d'altra banda, volem explorar possibilitats, ara que estem encaminats amb acords amb Salut i que estem acompanyats i estem fent un treball conjunt molt maco, avançant al camí de la telemedicina i de l'autocura. I per tant estem molt immersos en aquest camí d'acompanyar i d'acabar d'integrar-nos i de que podem compartir aquestes dades. Més, diguéssim, hardware, per dir-ho així, no? Tot i que davant, darrere de tot això hi ha una prestació, teniu aquí, pues, tot el, diguéssim, la millora enorme que farem en aquesta tecnologia complementària al servei de les cures. D'una banda, la que ja teníem, que era riscos a la llar, que era com detectors de foc o de gas, la de riscos fora de la llar, la teleassistència mòbil que heu vist al vídeo, els riscos de la persona, que són quins riscos protegir a la persona dels seus riscos sobre la salut, com pot ser un detector de caigudes o un detector de mobilitat. I després, doncs, tenim tota aquesta banda de monitorització intel·ligent de riscos, que serà un nou projecte que implementarem durant aquests anys i que està vinculat a la intel·ligència artificial i a la transformació digital. I d'altra banda, tots els aparells i dispositius que posarem al servei de l'accessibilitat universal. I com veieu, doncs, tot això, doncs, en una casa, no? Evidentment no tothom en tot, perquè no tothom necessita tot, però sí atenent al pla personal que s'hagi fet. I després d'aquesta part, que és més de hardware, hi ha una part que nosaltres vam dir, bueno, si nosaltres fem aquesta part que ens pertoca de transformació digital, podem aprofitar i no quedar-nos només en aquesta part. Hem d'aprofitar aquesta digitalització per fer-la orientada, o sigui, a les cures, és a dir, és una oportunitat per la digitalització orientada a les cures, però també ho ha de ser per implementar i per provar nous projectes i abordar realitats que tenim davant la taula i que no les hem abordat fins ara. Una és
las personas cuidadoras. Las personas cuidadoras pasarán a ser unas personas, personas usuarias de ple dret del servei, perquè pensem que són un pilar essencial de l'ecosistema de la persona i, per tant, es farà un programa digital d'atenció a les persones cuidadores. També s'abordarà tot el tema de l'envelliment actiu per pal·liar l'aïllament social, o sigui, més enllà de... A més de la soledat no desitjada, tenim un aïllament social també i un aïllament geogràfic de diversos territoris i volem explorar aquest camp a nivell de què podem fer a nivell transformació digital. Després, tot el tema de deteriorament cognitiu, volem fer una aposta molt forta per la que és el deteriorament cognitiu i, com us deia, el tema de la salut. I un dels grans projectes de predicció de riscos de les persones en el camp de, relacionat amb l'internet de les coses i la intel·ligència artificial és el projecte que li diem tot en un sensor, que seran 3.000 llars intel·ligents, que el que volem crear és un servei de gestió d'hàbits de conducta a través de la instal·lació d'un conjunt de sensors instal·lats a les llars que tenen les funcions avançades de monitoratge, aprenentatge i predicció. Vale? I per tant, el que volem obtenir, ara estem en una fase inici de projecte pilot que hem començat, obtenció de patrons de comportament de la persona, registrar tots els patrons i poder, amb l'objectiu de detectar de forma precoç canvis d'hàbits de situacions d'emergència i riscos. Perquè pensem, i hem contrastat amb altres projectes que hem fet, com d'aigua, com del consum d'aigua, que certs controls dels consums de la persona podem predir situacions de la persona de risc que no es veuen a simple vista ni en una visita, com una persona que comença a tenir un deteriorament cognitiu i s'aixeca a les 2 de la matinada i es posa a cuinar, per exemple, no? O es dutxa a la 1 de la matinada, o per defecte, comença a no utilitzar la dutxa i per tant podem detectar una depressió incipient, etc. I per tant, doncs, bueno, és algun projecte amb el que apostem. L'altre és la coordinació, que per nosaltres el gran repte, doncs, és la coordinació de tots els diferents serveis que intervenen en el domicili de la persona i, com us deia, el tema dels municipis, que és molt important, i tot el tema que fem amb salut, o sigui, tota la banda d'història clínica compartida i poder compartir dades també amb el sistema de gestió de la informació de serveis socials Estia i bueno, de la dependència. I l'accessibilitat universal. Com us deia, l'accessibilitat universal és un gran projecte que ens portarà aquests 5 anys, aquests propers 5 anys, i que per tant hem de fer un esforç per fer accessibles tots els processos de comunicació, informació, la tecnologia, atenció que tenim a tot el servei. De moment hem començat per tot el tema de la lectura fàcil, que tenim tots els documents i tots els, bueno, tots els manuals, etc., passats a lectura fàcil, però ara hem de constituir una mesa d'accessibilitat amb totes les entitats del sector que ens han d'ajudar a construir aquest gran projecte i a validar totes les feines perquè el servei pugui ser accessible per tothom. I per tant, els grans reptes del 2021-2025, doncs, bueno, venen a resumir, que és com un petit resum, no? Que és la interoperabilitat. Per nosaltres és aquesta interoperabilitat entre serveis sanitaris i socials, que aquest la tenim bastant avançat, realment hi estem molt satisfets, que és l'intercanvi amb la història clínica compartida i l'Estia, i també la posada en marxa d'un telèfon vermell amb l'atenció primària. El Servei Local de Teleassistència té molt contacte amb l'atenció primària i per tant és vital. Després la posada en marxa, com hem dit, de teleassistència predictiva a través de l'internet de les coses, superar la bretxa digital, i sobretot impulsar el creixement sostenible del servei i l'ampliació a molts més col·lectius a través de l'accessibilitat universal que implementarem al servei. I bueno, moltes gràcies i per qualsevol cosa teniu més informació a la web. Vale? Gràcies. Moltíssimes gràcies, Patxi, per també introduir-nos no només al teleassistència, sinó també als reptes i les línies de futur, no, que voleu seguir. Bé, ara tenim temps, tenim encara una estona pel debat. Jo crec que totes les ponències han tingut un eix interessant, que és el fet, per exemple, que comentava la Sara Moreno abans, de no institucionalitzar el domicili, és a dir, de la idea de l'envelliment a la llar,
I, tot i que hi ha hagut tecnologia, l'element humà, la persona, ha estat també un eix, no? Llavors, aquí reptes o aspectes podrien ser també com podem incloure aquesta atenció centrada en la persona, com podem promoure la participació, la decisió de tots i totes en quina tecnologia volem o com volem que sigui aquesta assistència, no? En aquests reptes. Jo penso que, i també un repte clar és el de l'atenció integral, com integrem tots aquests serveis i els coordinem. Jo penso que hi ha molts aspectes que s'han dit a la taula que poden obrir el debat, que poden portar reflexions seves, preguntes, doncs obriria el torn de paraules i endavant. Algú que s'engresqui a trencar el gel? Sí, sisplau. Aquí aquesta senyora d'aquí, aquí a la fila, pensem que ha de tenir micròfon. La veu a la cinquena fila? Sí. Ara venen. Moltes gràcies. Coses del directe. Val, ara sí, bon dia. Perdoneu. Bueno, felicitar a la taula en general perquè em sembla que heu fet unes ponències estupendes. I voldria dir un parell de coses. S'hauria de treure la mascareta perquè no s'entén. Val, perdó. Que volia felicitar a la taula per les ponències que han fet, em semblen molt brillants. I tinc un parell de propostes que em semblen en lo pràctic interessants a fer en la sala perquè no ho he sentit. A veure, jo pense, m'adreço ara a les persones dependents, val? Bueno, a les alternatives que s'han donat. Pense que les persones dependents tenen una realitat molt complexes i diverses. Vull dir, no té res que veure una persona en una patologia de paràlisi cerebral a una lesió medular, a qualsevol cosa. Són molt diverses i són necessitats molt... Pot dir-ho en castellà? Perquè la Maite... Perdó. No, però, bueno, resumiendo... Sí. No passa, no tengo ningún problema. Quería decir que las realidades de las personas dependientes son muy complejas y diversas, mucho. Es difícil tener una norma que pueda abarcar todas esas complejidades. Yo creo que no es tanto lo que les une o lo que los separa, no es la patología, puede ser más la edad, puede ser más su cultura, su trabajo, sus expectativas o su capacidad de socialización. Lo digo por no crear guetos, que muchas veces decimos, todos los que tienen un problema intelectual, pues los juntamos en una residencia. No. Adelante, ¿se oye? Adelante, sí, adelante, perdón. Vale, entonces es complejo, es difícil de poder dar alternativas. Yo tengo el privilegio o la desgracia de ser cuidadora familiar. Mi profesión me ha ayudado mucho porque soy enfermera comunitaria y eso me ayudó mucho a hacer de cuidadora familiar y personal, pero no comparto no me siento que soy la libertad de nadie, sí que le facilito mucho la vida, pero por otro lado mi condición de cuidadora me lleva a una situación de ser yo la dependiente, porque claro, los horarios a los que me someto todos los días de la semana sin tener vacaciones, eso es bastante... No puedo sentir esa libertad como hay cuidadores que pueden sentir que tienen su jornada laboral. Los familiares no tenemos jornada laboral para nada. Entonces, yo propongo una historia que la estoy viviendo personalmente, pero creo que como alternativa puede ir muy bien, que son los cohabitaches, el cohabitache senior para gente grande o los cohabitaches intergeneracionales ubicados por barrio en donde cada cohabitache intergeneracional tenga un área senior. Me parece más correcta que incluso hacer cohabitaches seniors por un lado y los que se llaman intergeneracionales, que son casi todo de gente joven, porque necesitan ese apoyo comunitario. Yo entiendo que la alternativa no son o las viviendas individuales, que nunca vamos a tener recursos para poder hacer la atención a todas las viviendas individuales, y tampoco las residencias, porque son una... En fin, no digo la palabra, las residencias nos han demostrado en la pandemia lo que son. Tenemos que encontrar... puntos intermedios, o sea, puntos que nos hagan avanzar. La administración tendría que ser más valiente para probarlo, porque esas cosas que aparecen ahora y están apareciendo en muchos barrios de Barcelona como ciertas alternativas y que la gente que está viviendo en esos cohabitaches lo plantean como una cosa positiva para todos, porque ese apoyo comunitario
es súper importante en la sociedad que vamos de futuro, porque no van a haber recursos para todos, o sea que no lo van a haber. Yo, por ejemplo, preguntaría, me parece ideal los asistentes personales, o sea, me parece ideal. Yo cuando me enteré dije, ostras, o sea, pero qué bien, ah, qué bien, y vas y te apuntas y no sabes cuántos años tienes que esperar. No sé la lista de espera, no sé los criterios. Yo he hablado con personas que pueden estar esperando 3 o 4 años por ahora, pero no sabemos si tenemos que esperar 10. No sabemos si el criterio va a ser ese, ¿no? Bueno, ya acabo y doy la oportunidad. Si podemos hacer un poco más cortas. Me emociono un poco porque lo vivo bastante de centro. Sí. Para mí la alternativa serían los cohabitaches como una propuesta. Sí, creo que ha quedado muy claro esa aportación. Muchísimas gracias. Aquí delante ya también una aportación. Dolors Comas, no ho he dit abans, però si podeu presentar-vos i bueno, ser breus en la intervenció. Hola, buenos días. Yo también soy cuidadora familiar de una persona dependiente joven, que aún creo que es más complicado. Yo tengo dos preguntas, una persona, Javier García Mila, que yo creo que estamos hablando de habitajes adaptados, pero creo que hay un gran problema, que es los entornos comunes. Los entornos comunes dependen de unas la comunidad de vecinos, ¿vale? Con lo cual muchas veces dificultan que si ya es difícil adaptar un habitaje. Perdón, porque como estoy haciendo una traducción simultánea, de alguna manera el entorno domiciliario creo que aún es más complicado cuando se trata de entornos comunitarios. Es decir, cuando te estás pensando de puertas que son muy pesadas, de ascensores pequeños, en habitajes de segunda mano, que yo creo que es lo que nos estamos encontrando con mayor cantidad, ¿no? Entonces yo creo que hay dos problemas, que todo depende de la decisión de la comunidad de vecinos, y esto es un gran problema porque yo me he encontrado, y después el otro gran problema es evidentemente la parte económica, ¿no? Porque también pasa para la comunidad de vecinos, y esa también es una segunda dificultad, ¿no? Porque evidentemente aísla totalmente a la persona dependiente de un entorno. Mi hija es dependiente física, tiene carrera, está trabajando, y el entorno común es una parte importantísima para adaptarse a la sociedad y que la sociedad evidentemente forme parte de ella también, ¿no? Esta sería la primera pregunta, ¿no? La segunda pregunta sería para Pachi Rivas, si le parece. Me han parecido muy interesantes todas las ponencias, eso primero. El servicio de asistencia también me parece muy interesante si se practica también en el sentido de que, claro, hay muchas personas que van en silla de ruedas y que, por ejemplo, pues no se atreven a alejarse mucho de un entorno porque tienen miedo a que de alguna manera se queden tiradas, ¿vale? Es decir, porque no pueden, no solamente por las caídas, sino porque haya una dificultad en un momento determinado de encontrarse con un sitio. Entonces, no sé si la teleasistencia también se podría plantear este tipo de situaciones en el cual la persona no es que se caiga, sino que en un momento determinado se encuentra aislada porque hay una, bueno, por cualquier problema físico, incluso un problema de batería, que parece ridículo, pero las baterías de las sillas de ruedas se acaban, ¿vale? Y no siempre son tan fáciles de poder saber cuándo se acaban, ¿no? Esa sería mi segunda pregunta. Yo estoy totalmente de acuerdo con el tema de la asistencia personal. Yo creo que nos planteamos la dependencia como algo, no sé si diría, pero yo creo que la dependencia da una retroacción. Yo creo que muchas personas dependientes pueden dar mucho a la sociedad, pueden estar trabajando, etcétera. Entonces, con una asistencia personal se facilita todo este entorno, ¿vale? Con lo cual yo estoy muy de acuerdo. Y yo creo que también es importante el tema del cohabitaje o habitajes que no se sientan exclusivamente solos delante de una sociedad que, bueno, que no es tan fácil de adaptarse, ¿no? Gracias. Molt bé, molt interessant. Hi havia una pregunta a la segona fila, sisplau, aquí. Perdoni, aquí a la segona fila. I després farem un torn ja de respostes. Tancarem el primer torn de paraules. Gracias a las tres intervenciones que han sido fantásticas y me ha fascinado la transformación de la teleasistencia que cada vez de alguna manera se acerca más casi a la asistencia domiciliaria, ¿no? Y cito esto porque cada vez, digamos, estamos pensando más como respetando la singularidad de las situaciones que requieren apoyo o asistencia, necesitamos unos servicios que sean, pues, precisamente flexibles, diversos y que cubran las necesidades, ¿no? Bueno, lo de la reforma de los domicilios, por supuesto, las políticas habitacionales también en general. Pero yo quería hacer una pregunta a Maite Sancho, porque nos ha explicado muy poco la experiencia de Guipúzcoa. Y yo creo que es interesante.
ha empezado relativizando esta diferencia que quedó muy marcada cuando se hizo la ley de dependencia, de que la figura de la asistencia personal estaba pensada para las personas con diversidad funcional, que fueron las que la reivindicaron y la reclamaron con fuerza e insistencia, ¿no? Entonces es como suya, ¿no? Y cómo se relativiza, ¿no?, cuando estas mismas personas llegan a una situación de vejez, ¿no?, que se suma a las dificultades, digamos, funcionales que se pueden tener. Entonces, la pregunta, parece ahora que iré por otro sitio. Hay una figura que no ha salido, que son las personas contratadas directamente en los hogares, ¿no?, las que llamamos trabajadoras de la llar, que están contratadas para cuidar, que pueden tener contrato o no, que en todo caso es una figura predominante en los hogares cuando tienen situaciones de cuidado y que no hemos resuelto en este país. Entonces, yo me pregunto, y ahí va la pregunta, ¿eh?, de verdad, ¿eh?, que se relaciona, ¿no? Es decir, en el caso de Guipúzcoa, se ha adaptado esta figura prevista en la ley de dependencia para atender situaciones de apoyo y cuidado con independencia de la edad y, por tanto, para muchas personas mayores que no han tenido diversidad funcional antes, digamos, ¿no? ¿Esto qué es, digamos? ¿Es como una especie de sustitución de la asistencia domiciliaria ampliada y flexibilizada? ¿Ha sido, pregunto, una manera en la práctica de hacer que las trabajadoras del hogar tengan otra consideración, puedan entrar, digamos, en la seguridad social con derechos y no con recorte de derechos como tienen cuando son trabajadoras? Es decir, ¿ha incidido ahí? ¿Sería una fórmula también para, digamos, resolver estas situaciones? Moltes gràcies. Doncs ara donem la resposta a la taula. Qui voldria començar? Si comences tu, molt bé. No sé com et dius. Ordre invers. Rosa. Bueno, te hago respuesta en castellano porque así también Maite puede, ¿vale?, intervenir mejor y a mí me da lo mismo. Bien, lo que comentabas de servicios o prestaciones indicados, por ejemplo, para personas que estabas describiendo como tu hija, en el caso de personas dependientes, a mí se me ocurre que nosotros ya tenemos esa prestación dentro de nuestros servicios, sería una teleasistencia móvil, ¿vale?, con geolocalización. El tema está que hasta ahora, como bien comentaba en la presentación, nosotros ahora tendremos que hacer un esfuerzo muy grande en términos de accesibilidad universal, con mayúsculas, para adaptar todo el servicio entero, pero entero es entero, no decir te adapto a ti, no, es todo, los procesos, las tecnologías, los software, absolutamente todo, tanto para personas usuarias como para los trabajadores que trabajan en la empresa prestador, hay que hacer mucho trabajo aquí. Entonces, las prestaciones que tenemos ahora indicadas para personas dependientes con una diversidad funcional, en este caso física, digamos, podría ser la teleasistencia móvil, pero hay que ver si se adapta o hay que hacer cambios. Es decir, ahora se tiene que ver cómo se adapta todo lo que tenemos y qué hay que hacer nuevo, que seguramente nuevo hay que hacer alguna cosa, pero seguramente hay mucho trabajo hecho sobre la mesa. Entonces sería cuestión de ver cómo se debe adaptar. Entonces, para ello vamos a ir de la mano de las entidades, porque evidentemente las empresas tecnológicas corren mucho, pero ojo, hay que aquí sentarse y decir esto vale tanto para una diversidad funcional física como un problema de cognitivo, como un problema sensorial. O sea, aquí deberemos intervenir. Por tanto, sí será también, porque es accesibilidad universal y por tanto la accesibilidad universal está concebida para todos, independientemente de su situación. Javier. Sí. Efectivamente, a ver, mi intervención se centraba evidentemente en el tema del interior de las viviendas, porque es el tema que estamos hablando, pero también porque creo que es el punto en el cual, como sociedad, estamos más atrasados en cuanto a su planteo. Es decir, en otros temas, en accesibilidad, se ha avanzado mucho más y, en cambio, en el interior de la vivienda es como una especie de limbo, ¿eh?, y de situación en la cual no se interviene cuando
incluso cuando se ha intervenido, exceptuando algunos programas muy concretos que he comentado, se interviene mucho desde una mentalidad de construcción, de arquitectura. O sea, que se da una subvención para hacer unas obras, pero eso en la adaptación funcional, porque no se trata de aplicar una normativa, sino de adaptar ese espacio a esa persona, ahí tienen que intervenir otros profesionales. No nos sirve la normativa. Me lo han preguntado muchas veces cuando explicamos a fondo estos programas. Dice, ¿y cumple la normativa? Yo digo, en el 95% de los casos, no. ¿Por qué no la puedo cumplir? Y puede ser que incluso no me interese. No voy a hacer una transferencia lateral desde una silla de ruedas por una persona de 90 años. No lo voy a hacer. Por tanto, simplemente es el hecho de poner de manifiesto que este es un punto en el cual estamos muy atrasados porque no hay política, no hay propuesta social que aborde y que dé soporte a todas esas actuaciones. Pero has planteado un tema que para mí es trascendental, que es qué ocurre, qué es necesario para que un espacio, para una sociedad, para un ambiente, para donde nos movemos, sea accesible. Cosas muy concretas, cosas que se pueden definir perfectamente, cosas que puede ser que incluso no sean especialmente costosas. Pero ¿cuál es el problema cuando estamos hablando de espacios comunitarios, de elementos? El ejemplo para mí, que al menos me sirve, es el de la cadena de la bicicleta, que es el mismo que el de la cadena de la accesibilidad. Yo, para la vida cotidiana, me levanto, pues voy al baño, desayuno, bajo por los elementos comunitarios, después cojo el transporte público, tal, de la casa a la cuina, o sea, o de la cocina al mercado, ¿vale? Necesito que todo ese proceso no se interrumpa. Y ese es el gran problema de la accesibilidad. Y es exactamente lo mismo que ocurre con una cadena de una bicicleta. Si se me rompe un eslabón, deja de funcionar. Y esa es la gran dificultad de la accesibilidad. Es decir, que personas que salen a la calle, yo encuentro mil cosas, pero hay un momento en que me impide continuar o me impide hacer esa actividad. Y ese para mí es el gran problema, el gran reto y la gran dificultad para que todo eso esté funcionando correctamente y de forma continua. Pero son realidades diferentes y en los espacios comunitarios y en la vida cotidiana, en nuestro entorno, el principal problema para mí es ese de la rotura del eslabón que nos rompe la continuidad de la actividad. Simplemente es un poco... Sí que es verdad que precisamente hoy día las leyes, primero, potencian el hecho de cambiar el ascensor, poner ascensor es lo que más se potencia. Incluso, seguramente habréis visto estos ascensores en medio de la calle, en medio de la calle y tal, porque dan una funcionalidad y se tiene clara la sociedad que eso tiene que hacerlo y eso obliga a cambiar las normativas urbanísticas, ¿no? Y por tanto, al final se hace. Lo mismo con las leyes. Es decir, hoy día, si hay una persona, la ley en concreto, la que conozco mejor, que es la de Cataluña, dice que si hay en una comunidad una persona con discapacidad, tiene derecho a que esa actividad se haga. Entonces, claro, a veces si tal, obliga a un cierto proceso, pero que cada vez más esas posibilidades de que eso sea posible son más eficientes. Pero la dificultad, somos conscientes de que para la persona que tiene esas limitaciones o esa diversidad funcional, es como una especie de carrera de obstáculos que se produce continuamente y que es realmente complicada. Bueno, tenim una mica més de temps, o sigui que una bona notícia a l'organització, o sigui que adelante, Maite. Bueno, pues entonces, como tenemos un poco más, añado a tu intervención, la importancia que tienen también los movimientos de las llamadas territorios de los cuidados, ciudades cuidadoras, ciudades amigables, todo ese mundo está en este momento, yo creo que avanzando y haciendo evidente las necesidades de vivir en territorios adaptados para todos y todas, ¿no? Con lo cual, pues bueno, yo creo que cada vez hay más conciencia, ¿no? Sobre este asunto y avanzamos
bueno, no sé si mucho, pero un poco al menos sí que estamos avanzando. Volviendo a lo mío, pues muchísimas gracias por las dos intervenciones porque han sacado cosas que yo tenía aquí apuntadas y no he tenido ocasión de decirlo, ¿no? La primera, una consideración en relación a las personas que apoyan o cuidan, y es evidentemente la feminización y la transfronterización de ese perfil, ¿no? Es decir, que estamos hablando de un perfil precario que también se repite en el caso de Guipúzcoa que voy a comentar. Creo que esto es importante y no he comentado, yo creo que dos conceptos que son esenciales cuando hablamos de las relaciones entre persona que apoya o cuida y persona que recibe cuidados, que se llaman interdependencia, es decir, esto es un asunto de dos mínimo y a veces de tres, ¿no? Es decir, mi límite, yo tengo límite, en cualquiera de los dos roles yo tengo límite, porque si no estoy invadiendo la libertad y la capacidad de elección de la otra persona, tanto cuidada como receptora de cuidados. Luego la interdependencia es fundamental y eso nos lleva también a desarrollar el concepto de reciprocidad también, ¿no? Entre esos dos protagonistas del cuidado, que creo que es importante, y sobre todo nos lleva a la defensa de los derechos y de la dignidad de las personas que trabajan en el ámbito del cuidado, del apoyo y por lo tanto en el ámbito de empleo y cuidado, que son el gran ejército invisible que realmente está asumiendo desde hace muchísimo tiempo los cuidados y las necesidades de las personas. Entonces, esto creo que es esencial. Tenía una transparencia, pero me la he saltado. Pero es importante. Hay cosas escritas, no solo aquí, sino fuera de aquí. Y esa tensión entre el movimiento de personas con diversidad funcional y el activismo que está muy ubicado en la economía de los cuidados y en la ética del cuidado, creo que debe de avanzar, ¿no? Y ahí la precarización de las personas cuidadoras pues tiene que estar también asociado a formación, remuneración, carrera profesional. Y cuando todo esto realmente sea, ¿no?, sea eficaz, pues estoy casi segura de que además bastantes hombres se van a incorporar a este asunto. Pero tiene que ser atractivo. Y ahí vuelvo a la pregunta de qué hacemos con una formación que no está clara, ¿no?, en relación a la asistencia personal, que en este momento la única, digamos que el único posicionamiento claro que tiene es un modelo formativo de 50 horas, que tampoco he citado, que ha elaborado una organización que se llama PREDIF, asociada al CERMI y que se está llevando en algunos sitios, como Castilla y León, por ejemplo, ¿no? Dejo a vuestra consideración las 50 horas y los contenidos. Claro, son pocos, pero se complementan, se supone, con otras formaciones y con el entrenamiento de la persona con diversidad funcional hacia la persona que ejerce la asistencia personal. Toda esa complejidad pues pasa al caso Guipúzcoa, ¿no? De todo tu comentario, Dolors, es que además poco tengo que decir al excelente trabajo que tú has dirigido, ¿no? Pero yo creo que efectivamente la realidad de la asistencia personal adaptada a toda la población es que lo primero que ha servido es para aflorar empleo sumergido. Por lo tanto, muchas empleadas del sector empleo de hogar y cuidados han obtenido su contrato de trabajo porque esta es una prestación económica. Tampoco he hablado de prestaciones económicas o servicios. Esta es una prestación económica que podría fundamentar otras posiciones en relación a presupuestos personales. Es decir, que el camino lo tenemos bastante marcado y es una prestación económica que, en principio, debe de satisfacer el pago de una persona del sector de empleos, pero exige su afiliación a la Seguridad Social, al régimen general, y eso, claro, ha facilitado el que estas mujeres mayoritariamente pasen a la condición de legales.
En otros estudios que hemos hecho desde Matía, pues evidentemente hay una constatación clara, tanto en unas como en otras, cuidadoras o asistentes personales, de una deficiencia formativa muy importante. Y ahí viene otra vez el que estas personas se forman en las vías de formación de las cuidadoras de servicio de ayuda a domicilio o en otras. Ya sabéis que en este momento hay un compromiso por parte de la Administración General del Estado de sacar algo en relación a la asistencia personal, pero no es nada fácil con todos estos asuntos que evidenciamos tanto en el informe como ahora, que son los límites, ¿no? Hasta dónde un título puede condicionar mi capacidad de elección, mi contratación, un lío. Porque es un lío cuando estamos hablando de administraciones que tienen competencias y que son garantistas, sobre todo, sobre el trabajo de personas que tienen contratadas. O sea, que es un poco de lío. Pero eso es el elemento esencial, Dolors, como tú conoces, de realmente poder garantizar y aflorar un empleo sumergido. Es bastante, además, aunque no puedo dar el número, en todo este tiempo lo que se ha conseguido desde ahí. Es decir, empleada de hogar no legal, pues claro, esto no está admitido en la justificación de esta prestación económica. Luego, eso es fundamental. El resto de los asuntos son parecidos porque su formación, como os decía, es muy similar, por no decir igual. Y es más, el itinerario, que creo que es un tema interesante del cual hay un estudio hace tiempo, que es el itinerario de estas empleadas de hogar que pasan de la condición de internas ilegales, se legalizan en la casa, porque ahí normalmente las familias pues pueden financiar o pueden ayudarles a financiar su formación y su legalización, pasan a los servicios formales, residenciales o domiciliarios y en algunos casos, en los últimos tiempos, vuelven a las casas. En algunos casos, no siempre, cuando están muy precarizadas, cuando las condiciones laborales son nefastas y cuando se sienten más protegidas y mejor tratadas en algunas casas. Digo por añadir más paradojas a este asunto, que es un asunto muy complejo. Bueno, doncs, si no hi ha cap més altra pregunta, jo crec que, bueno, molt breu, sí, a veure un moment, hauríem d'anar acabant. Sí, gràcies. Mi pregunta, jo soy Carmen de la Federació Ecom i mi pregunta és per a Maite. Entiendo que en Guipúzcoa los asistentes personales pueden ser familiares. Lo digo porque podría haber como un conflicto de intereses. ¿Lo tengo bien entendido o no? No. Está la prestación económica en el entorno familiar, PECEF, de la ley, que es para las familias, y los asistentes personales tienen su prestación económica, que es incompatible con ser familiar, claramente. Molt bé, moltes gràcies. Doncs ara els convido a que continuïn el debat, no, amb la pausa que farem. I bueno, un agraïment, jo crec que un aplaudiment a tots els ponents perquè han obert molts debats i reptes. Aplausos.